Mare Mortum parla d'aquest cementiri a cel obert que nosaltres en diem Mediterrani. Aquestes peces són una sèrie de 5 treballs que van començar fa 3 anys fent la meva silueta, dibuixant la meva silueta en gran a la platja. Aquesta silueta de 50 metres venia a representar aquesta idea dels immigrants que ens arriben que juguen la vida travessant el Mediterrani i que moren en l'intent. Aquests cossos flotants que arriben a moltes platges de la Mediterrània, doncs representades amb la mateixa persona, és a dir, un exercici d'empatia per posar-se a la pell d'aquesta gent que nosaltres, els nostres governs, fan tots els possibles perquè es morin allà i serveixin d'exemple perquè no vingui més gent. Els següents treballs van ser en diversos municipis i van ser els meus fills i la meva parella, representats també en unes dimensions de 50 metres que et feien generar aquesta idea de persona morta o estirada a la sorra i que les onades i les mateixes persones i els turistes acaben desfent amb el trepitjar d'anar a prendre el sol. La sèrie acaba, l'última és a Fer de Canàries, a la illa de Tenerife, a la platja del Médano, on hi van anar a desembarcar una pastera amb 2 persones mortes que van quedar mortes allà a la sorra. La idea és aquesta, l'empatia vers aquestes persones que intenten aconseguir un futur millor, que volen venir aquí a Occident, i una crítica al sistema de defensa de fronteres en lloc d'ajudar aquests països a desenvolupar-se, el que estan fent invertir en fronteres i a pagar aquests països corruptes del nord d'Àfrica per evitar que aquesta gent puguin aconseguir arribar aquí a Europa.